Bon vespre. Moltes gràcies, la veritat. Estic molt content de veure que aquí segueu tants. Pere Daniel ho ha dit. Som aquí damunt aquest pont, en el qual la majoria de nosaltres ens fa vergonya, mínimament, el fet de així com va anar. Però jo crec que el dia que ha fet de cara a nosaltres seguim aquí, damunt aquest pont, simbolitza en certa manera que vinc i sabem que tots nosaltres creiem que les coses poden canviar, que creiem que les coses poden millorar. El fet de nosaltres estar damunt una cosa que no ens agrada és perquè hi passarem per damunt. Passarem per damunt aquest funcionament de poble que no ens agrada. Ho estem centrant bastant en el tema de que sortir en el carrer de Binissalem sigui agradable. Que sigui una cosa de quan sortíem de casa nostra, que sortíem en el carrer, molt sentíem que el carrer nostre era un lloc on se pot viure, on se pot tenir relacions socials, on se pot crear un germen d'unitat, de sociabilitat, i que d'aquí poden sorgir molta energia que pot tirar endavant i sabem el canvi que necessita. Nosaltres, en base a aconseguir això, anar aconseguint això, tenim tres línies mestres, tres temes molt importants, considerant per nosaltres, per ajudar a que Binissalem vagi agafant aquesta unitat. Vull dir que tots nosaltres ens anem ajuntant, ens anem coneguent i anem sumant esforços. És un poc el reflex de lo que a la nostra agrupació està passant. Avui, aquí, presentarem la llista electoral que ha presentat com a candidatura a les properes eleccions. Aquesta llista hi ha gent que tal vegada fa un mes i mig gairebé ni mos coneixíem. Però les ganes de il·lusió i la necessitat de tirar endavant, d'anar millorant, m'ho ha fet unir, m'ho ha fet conèixer, m'ho ha fet agermanar. I això, la veritat, és el que creiem que volem transmetre en el poble. Per això, ho dediquem, en principi, a intentar que el tema de parcs i jardins a Binissalem, de zones verdes, vagi millorant molt. Considerant que és necessari, perquè avui en dia, en el creixement que hi ha hagut de població a Binissalem, és necessari donar un servei, una possibilitat a tots els habitants del poble, tenint en compte qualsevol, tota la franja d'edat, la infantesa, la joventut, la gent adulta, la gent més major, de que puguin sortir a passejar, per exemple, de que puguin sortir a trotlots a jugar en el carrer. Avui en dia és molt difícil que trotlots puguin trobar en el poble llocs on jugar tranquils. No és com quan nosaltres érem trotlots, que sí, que a Meramanco teníem el que dèiem Esclat d'en Vidal, per exemple, que se podia jugar tranquil·lament. Ara no, anem bastant mancat d'això. Considerant que s'ha de tenir en compte també que la joventut del poble tingui llocs on poder practicar l'esport tranquil·lament, vull dir, de manera improvisada, de manera fresca. En el que és parcs i jardins, ens referim a això, a que hi hagi un espai on la gent pugui viure, pugui tenir relació social i se pugui esplear. Tenir un espai que tenim infrautilitzat, com és a Can Arabí. A Can Arabí, per exemple, tenim la banda de baix de Can Arabí, que creiem que s'ha de potenciar a nivell de fer un lloc habilitat per poder anar a fer una berenada, per poder anar a fer un dinar, però que també des de nosaltres, des de l'Ajuntament, creiem que s'ha d'oferir entreteniments, s'han d'oferir actes, no sé jo, se poden fer moltes coses, se poden fer una representació teatral, se pot fer un concert, però que se tracta de que la gent sàpiga que hi ha allà, que hi ha una oferta i que se pot anar a gaudir. Pensant que, per exemple, a Can Gelabert hi ha molta oferta cultural, és cert, però considerant que majoritàriament és un nivell un pèl massa elevat a la vegada per la majoria d'habitants del poble. Nosaltres volem fer una oferta cultural que sigui de fàcil abast i de fàcil enteniment i que se pugui disfrutar per qualsevol Binissalemer i Binissalemera. Com fer-ho? Un poc el que he apuntat. Marcant un programa, marcant unes línies mestres, a seguir, no improvisant.
s'ha de marcar, per exemple, una agenda cultural de cap d'any, lligada, ben pensada. S'ha de disposar d'una persona que dugui les reines d'aquesta programació cultural. Hi ha d'haver una persona que s'encuidi de la coordinació cultural de l'activitat del poble, si se vol fer ben fet, pensem. S'ha d'utilitzar, s'ha de treure més partit, més suc a el que ja tenim. Avui en dia, a Binissalem, pensem que hi ha el tema de la biblioteca, que és un lloc molt lloable, que se fa molta de feina, però que com altres coses en el poble ja no donen, no tenen capacitat de resposta suficient per la demanda que hi ha, per quan el creixement que han tingut a Binissalem. Nosaltres pensem que la biblioteca s'ha d'utilitzar com a catalitzador de tota l'oferta cultural de coordinació amb ajut o en col·laboració amb l'oferta cultural. És important per a fer la famosa dita aquella que diu només la cultura te farà lliure. Jo penso que un poble culte, un poble entretingut, és un poble que realment aprèn a estimar-se. Un altre tema molt important que sempre surt quan s'acosten els períodes electorals, el tema de les festes. Bé, nosaltres pensam que Sant Jaume, les festes del poble, crec que podem estar molt d'acord, han anat perdent molt de sentit, han estat molt devaluades. Una idea que tenim nosaltres és que les festes de Sant Jaume siguin especialitzades, en certa manera, en cultura. Organitzar festival de cinema, organitzar concursos d'exposicions fotogràfiques, organitzar diferents actes culturals que donin un caire a la festa de Sant Jaume que sigui agradable, que sigui atractiu, que no sigui una data en el calendari dins l'estiu, que se facin quatre coses fora cohesió, fora coordinació, sinó que faci ganes que arribi Sant Jaume per veure'm en guany amb aquest molt sorprenent. Crec que hem de tenir capacitat de sorprendre. Tema de circulació és un altre dels temes forts a Binissalem avui en dia. Pensant que és molt, molt necessari i que és gairebé urgent ja, en el centre, sobretot en el centre del poble, començant, que hi hagi zones d'aparcaments. És un tema que s'encerra molt, que se comenta molt, que no sé què, però no s'arriba a donar una solució. Nosaltres, quan dic urgència, ens referim a que nosaltres pensem que ja ho hem proposat, ho vam proposar a l'Ajuntament, Pere Daniel, com a regidor nostre, va fer la proposta de que s'ha d'agafar un solar cèntric que queda, un només a Mona queda, pensem, que és baixant de carrer de la rectoria, en el fons, en el final del carrer de la rectoria, aquest solar, pensant que l'Ajuntament ja el s'ha de fer seu i ha de començar a posar allà zona d'aparcament. És imprescindible. Punt fonamental també per nosaltres, per descongestionar el tema del trànsit a Binissalem, és tenir en compte una aposta que creiem que pot ser molt eficient en quant començar a donar una solució seriosa. I ara el tema de plantejar-nos fer una ronda a Binissalem. A Binissalem avui en dia és un desgavell el tema d'entrar i sortir del poble. Després una altra qüestió que fa ganes, que fa il·lusió, és tenir l'entorn de la plaça més digne. Més digne per nosaltres significa, per començar, desintoxicat, en certa manera, però de qualque manera, de tant de cotxes. Nosaltres apostem per la vianització de la plaça de manera progressiva.